La diabetes és una malaltia crònica, actualment és una pandèmia del segle XXI autèntica i que un dels problemes que comporta és la pèrdua de visió en els malalts diabètics. Aquesta pèrdua de visió pot afectar un 14% dels mateixos en forma de baixa visió. Què vol dir baixa visió? Doncs que el malalt, per exemple, no podrà conduir, no podrà llegir bé, tindrà problemes al treballar amb ordinador. I això és donat a l'afectació de la retina per culpa de la diabetes. El que apareixen a la retina són petites hemorràgies, petits dipòsits de colesterol i que, si afecten sobretot a la part central de la retina, ens donaran lloc a una pèrdua de visió moltes vegades irreversible. Per altra banda, sabem que si el malalt diabètic, des del moment que coneix que té diabetes, es controla estrictament i els seus nivells de sucre són normals, així com també el control de la tensió arterial i dels lípids, aquesta malaltia triga molt més en aparèixer o inclús, si ha aparegut, va evolucionant d'una forma molt més lenta. Per tant, és molt important que el malalt diabètic, des del moment que sap que té sucre a la sang, faci tots els controls que el metge de capçalera li està demanant. Entre ells, una fotografia de fons d'ull anual, que actualment al Baix Camp el que tenim és 3 centres on hi ha el que denominem càmeres no midriàtiques, on se fan unes retinografies, com la que veiem aquí, del fons d'ull, i que cada any el malalt diabètic se té que fer. Aquesta retinografia, el metge de capçalera després la llegeix i, si veu que en ella hi ha algun tipus de lesió que nosaltres puguem tractar, ens l'envia a l'hospital i d'aquesta manera nosaltres podem començar a tractar aquesta malaltia. Però el més important, repeteixo, és que des del moment que el malalt sap que té sucre, que es controli bé, que tingui nivells normals de sucre, que es controli la pressió, que faci l'exercici, la dieta que li diu el metge de capçalera. D'aquesta manera evitarem una malaltia que està deixant cec actualment a molts adults joves a la nostra població.